Raïmat Castell Chardonnay és un vi de referència. Sabeu per què? Doncs perquè als anys 90 el vi català necessitava una injecció d'autoestima per creure's que podia estar al nivell dels vins que aleshores eren els vins de prestigi. Bàsicament el Rioja en negre i els albarinyos en blancs. I l'erupció al mercat del Raïmat Chardonnay va popularitzar el vi blanc català com a vi blanc de prestigi. I ho va aconseguir a base de qualitat. Un vi rodó, perfecte, amb un equilibri immillorable entre la intensitat aromàtica, la frescor i la potència a la boca. Unes qualitats que el continuen situant com un dels vins blancs amb una millor relació qualitat, gaudi, preu. Vaja, per entendre'ns, que està molt bo i a un preu molt raonable. Salut i bon vi català, esclar.